Més de 400 corredors han participat a la segona edició de la cursa popular del Castell de Sant Ferran, amb dos recorreguts, un pels més professionals i un altre pels amateurs, un pels que volen córrer i un altre pels que prefereixen agafar-s'ho caminant. Aquesta no ha estat l'única activitat esportiva del dissabte. També s'ha celebrat el 29è campionat de petanca i un Open popular de tennis taula. Aquest any el Jugui-Jugui s'ha desplaçat al Parc Bosc amb 3 hores de jocs de tota mena. El matí ha finalitzat amb ritme africà a la Rambla amb el músic togolès resident a l'Empordà Kodjo Senyo, un altre dels concerts de Diversons. Ja a la tarda, el concert de l'Orquestra Meravella ha reunit un nombrós públic a la Rambla, on a la mitja part s'ha fet la proclamació de la Pubilla i l'Hereu de Figueres 2009. Manolo Expósito, de l'Associació Amics de Sant Baldiri, és l'Hereu, i la Sònia Pous, de la Societat Coral Aratu, la nova Pubilla. Han rebut les bandes de mans dels seus predecessors, Judit Vigues i Beni Pérez. Mentrestant, gegants i capgrossos de 18 colles de diferents punts de Catalunya fan una cercavila pels carrers de la ciutat fins a arribar a la plaça Catalunya. Mobilitzen unes 800 persones. Capgrossos i, naturalment, el sentit. Les colles geganteres, els grallers i els participants a l'elecció de la Pubilla i l'Hereu han sopat plegats al Castell de Sant Ferran, molt pendents del partit Madrid-Barça. Els gols dels blaugranes s'han viscut intensament. En aquesta darrera nit de les fires hi ha hagut teatre a la Cate, amb T4 i els seus retalls, el festival còmic al Molí de l'Anguila amb l'Orfeón Celeste i després la música, nit retro a la Rambla amb la Meravella i los Mismos, DJs al 00 del Montaner i festa grossa a l'Embarràquet amb l'històric Rosendo i la divertidíssima orquestra Diversiones. It's a